els terrenys són de titularitat d'Adif, tenen la qualificació d'espai ferroviari, qualificació que li va tramitar l'Ajuntament i que gaudeixen des del mes de juny de l'any passat, no aquests altres 18 anys, era terreny rústic, però la titularitat no està exenta d'haver de presentar una documentació. El que demana l'Ajuntament és que presentin aquella documentació bàsica que qualsevol ciutadà ha de presentar per desenvolupar una activitat. L'estació està mancada d'aquesta documentació i hi ha situacions realment molt perilloses. A l'hivern, ara quan es fa fosc, veus la gent caminant per la carretera a buscar el cotxe allà on el té, ben lluny de l'estació, arrossegant les seves maletes a les fosques, i a mi m'estranya que fins al dia d'avui no hi hagi hagut cap accident. Hi ha robatoris continuats amb els vehicles, hi ha sabotatges, hi ha cremes. Hi ha una imatge d'una infraestructura tan important al Camp de Tarragona d'abandó absolut, i això és intolerable, i això és el que reclamem.